ja hi tornem a ser. El programa crec que és el 29 aquest, si no m'he descomptat. I com ja els vam dir en l'anterior setmana, doncs, aprofitant aquestes onades de calor que fa, doncs, ens hem vingut aquí a la costa. Què anava a dir? Quan gravem, digue-m'ho, perquè sempre estic... Sempre jo tinc tendència a clofar-me una mica, saps que quedo com si és una mica contrafet com l'Àngel Cristo, saps? I dit, jo ara, saps, com que faig pilates també, i sempre em diuen la columna curva-la i després puja-la, sí. Jo també tinc la tendència de curvar-la molt. Sí, sí, sí. I no allò pinta fora. Va sortint, jo que tinc les cervicals com una caixa de sípies congelades, saps que ja estic ja tieso d'aquí, em costa, però tinc tendència a closca de tortuga. Sí, sí, això ho fem bastant tots. Sí? Sí, sí. No, vinga, així. Tiesos. Depèn de com seus també fa que siguis una mica més, una mica menys. Bueno, amb aquesta brisota marítima, bé, no? Amb aquella noia que està mirant si venen submarinos sí, japonesos. Sí, també veus, també fa així, sí? No sé si... És la típica imatge d'una mare juvenívola que ha perdut la canalla, fixa-t'hi. Segurament, on collons sí. S'ha fotut la Farners, perquè aquí és l'Audi Farners, si és d'aquesta zona, no? On collons s'ha fotut l'Aniol, ara són noms així nostrats. Sí, noms així, sí, noms així és una mica estranys. On collons són la Farners i l'Aniol? No, són allà amb la galleda, allà fent un castell a la sorra. No pateixis, estan a vora l'aigua. Encara es fan castells a la sorra? Jo crec que sí. O s'ha canviat l'edificació aquesta? No, em sembla que... Bueno, no ho sé, ara a vegades aquests que s'hi diuen i fan sirenes i fan poder altres coses més que castells. Però així a nivell d'arquitectura, es continuen fent castells, no es fan cases adossades o no, no es fan... No, ni blocs de grans dimensions. Ni parcel·les, ni allò que... No. Ja. Bàsicament el que busquen és que hi hagi piscina. Ah, sí que és veritat. Que llavors... Quan l'aigua ve, ara, que s'ompli la piscina. Però s'ha de saber fer bé, això. Això és llest, això, S'ha de saber fer bé, perquè fots la presa malament i se'n va... I sense haver estudiat, ja estudien la manera de que els entri l'aigua dintre, I tan petits. I llavors hi ha aquells que graten fins que troben aigua. T'has fixat, no? També perfil, si això, posa la vora, va rascant, ja et surt de sota, ja tenim sota, l'aigua. Surt de sota. És que no s'ha d'estudiar tant per inventar. Si hi ha de petits, ja naixem ja espavilats. I tu ets especialment aquàtic. Jo una vegada vaig anar petit, vaig dir, anem nedant fins a la ratlla. Has mai nedant fins a la ratlla? No. Va venir a treure a mi. No, jo fins allà, quan me tapa aquí el melic. A més, aquesta ja és d'aquella que baixa de seguida o és plana? Aquestes baixen ràpid. És que te'n vas a Torredembarra, per exemple, aquelles, i van portar el mòbil, perquè fots... Vas i pots arribar fins a Mallorca, quasi bé. Pots veure Mallorca i pots encarregar una ensaïmada cridant. Sí. Escolti, que ara... Sí, aquestes no. Aquestes aquí a la Costa Brava són més aviat, tallen de cop. Tu vas caminant tranquil·lament, ja tens l'aigua al coll. Que quan travessa d'aquí és un mal parit, Per mi sí. Cintura o sotobera, tu? Sotobera, no, cintura. Cintura és cintura. El que... Jo és que em tapi sobre obera. Sota meta? Sota meta, sobre obera. Sí, mig cintura amb el lit. Sí. I ets d'estar-hi molta estona fent la fotosíntesi? No. Jo tampoc. No. A vegades, si m'hi estic gaire estona, és que tinc que fer alguna cosa. Ja. Ja sé que no es pot fer, intento no fer-ho, però... A vegades no hi ha més remei i veus allà unes cares de satisfacció de cara al sol i dius, què està fent aquest, ara? Bueno, però hi ha gent que ja té aquell color de pell com de cochinillo mig fet, també, Que dius, vols dir que no hauríem de dir alguna cosa a aquesta senyora? O almenys tirar-li conyac per sobre alguna cosa, no? Que... Sí, perquè és... Exacte, que agafi gust, faci no? El gust d'allò. No ho sé, tu. Sí. No ho sé. Jo m'agradava molt el sol abans, ara m'agrada estar moreno, però no m'agrada prendre el sol i, per tant, és difícil. I les postes, això? Les sortides i les postes de sol? Jo, les postres sí, però les postes... algunes sí, però... I la gent se t'enfada, dius, aneu a veure la posta de sol? Dic, collons, aquesta estrella, estic fart de veure-la? Sí. Però sí, és la de... I tothom hi veu coses. Jo sempre ho veig tot igual. És la de cada dia, és com la lluna. Collons, la lluna, és la lluna. Allò, ui, ja has vist aquella és fulana, aquella l'altra sotana, jo penso, mare de Déu. Home, vas al mòdul lunar amb l'Armstrong i l'altre, i fot més gràcia, perquè tens allà, oi, allò és allà, t'arregles allà, però des d'aquí... Lluna, no? No, sí. No ho sé. Bueno, mira, hi ha d'haver il·lusió per tot. I tant. Sí, i tant. Doncs, i no fer mal a ningú i ja està. Molt bé, tornarem la setmana que ve. Si voleu ens mireu i si no, no s'ho mirarà ningú. Vaig a posar-me crema. Va.